millor startup educativa d'Europa és de Barcelona. L'startup barcelonina NotBlock, dedicada al desenvolupament de l'app homònima d'escaneig i digitalització de documents, ha estat seleccionada per l'acceleradora d'empreses Impact EdTech com a millor empresa emergent europea en l'àmbit de l'educació. El premi l'han rebut després de completar el programa d'acceleració Remote Schooling de la incubadora i comparteix el guardó amb Elias Robot, que ha desenvolupat un dispositiu per potenciar l'aprenentatge de llengües i K2Enable centrada en la tecnologia assistencial per a persones amb discapacitats motores i intel·lectuals. Les tres startups seleccionades amb el premi Best in the Class han rebut una inversió addicional de 110.000 euros i els seus projectes es posaran a disposició de tots els ministeris d'educació europeus a través de la xarxa educativa European SchoolNet. Mobility Lab Anoia. La comarca de l'Anoia rebrà un total de 2,1 milions d'euros de fons europeus per desenvolupar el Mobility Lab Anoia per al testatge de vehicle connectat i autònom al campus motor Anoia de Castellolí. Durant els propers 2 anys es portaran a terme diverses accions com la captació d'iniciatives empresarials i productives al voltant del vehicle connectat i autònom, la recerca i la investigació, la qualificació professional dels llocs de treball i la retenció de talent. A més, també es promourà que empreses del sector de l'automoció o les universitats puguin fer proves al laboratori que es crearà a les instal·lacions del campus Motor Anoia i que s'anomenarà Laboratori de Mobilitat Intel·ligent. El projecte està impulsat pel Consell Comarcal, la UOC, el Clúster de la Indústria d'Automoció de Catalunya, la Unió Empresarial de l'Anoia i l'Ajuntament de Castellolí. App per gestionar les aglomeracions de turistes a Catalunya. L'Ajuntament de Barcelona i Turisme han presentat Check Barcelona, una aplicació desenvolupada en col·laboració amb Eurecat que té com a objectiu gestionar les aglomeracions i cues als diferents espais turístics de Catalunya. Amb l'ajuda de la tecnologia podrem oferir visites més segures, donar més informació als viatgers i conèixer millor els canvis de comportament de la demanda per a reforçar la sostenibilitat, ha assegurat el president del Comitè Executiu de Turisme de Barcelona, Eduard Torres, durant la presentació del projecte. L'aplicació ja es troba disponible per a navegadors i dispositius mòbils i preveu anar afegint millores de manera progressiva, com nous espais i equipaments de la ciutat i del Principat, un mapa de calor amb l'afluència dels visitants al carrer o sugerències intel·ligents basades en dades històriques. Intel·ligència artificial i el consumidor. Marketing Cloud és la nova plataforma que estan utilitzant les empreses per apropar-se al client d'una manera més eficaç per tal d'evadir missatges innecessaris i invasius. Aquesta aplicació ve dotada d'intel·ligència artificial que estudia cada client per tal que la comunicació sigui més personalitzable. La intel·ligència artificial treballa a través de 3 preguntes. Quan, què i amb qui. Si ens posem en context, per a crear una campanya d'email marketing efectiva, la intel·ligència artificial analitzaria quin és el millor moment per enviar un email personalitzable i buscaria patrons de compra per a que apareguin productes relacionats per tal de trobar el millor impacte en l'individu. Aquesta plataforma està pensada per a mitjanes o grans empreses, ja que el volum de contingut haurà de ser de grans dimensions. A causa de la pandèmia, molts usuaris han arribat als límits de saturació publicitària en línia, i és per aquesta raó que la intel·ligència artificial
vol posar fi amb aquest bucle publicitari i arribar al client de manera ràpida i simple, però impactant.